Marina Tarragonan jaio zen, 1982an eta filologia katalanean lizentziaduna da. Eta doktorea soziolinguistikan. Tesia egin eban hain zuzen be, katalanez ez dakienen identitate sozialak eta desbardintasunak aztertzen. Torontoko Unibertsitatean egonaldia egindakoa da, hizkuntza, nazionalismo eta globalizazioaren inguruko ikerketak egiten. Hizkuntza zuzenketa eta aniztasunaren kudeakoetako graduandokoak dekoz, beraz, emakume jantzia da ezelako zalantza barik. Egunon, Marina, bon dia. Egunon, bon dia. Irakaslea dugu izandakoa da Universitat Rovira i Virgili eta Oxforden hain zuzen be, eta hainbat erakundetan lanean ibilitakoa termkaten, terminologia katalanaren zentroan edo Tarragonako udalean besteak beste. Gaur egun CPNL edo Consorci per la Normalizazio Linguistikako prestakuntza eta erabilera eremuko zuzendaria da eta Kataluniako Generalitateko hizkuntza politikako aholkularia bebai. Centro de Recerca en Sociolingüística y Comunicación de la Universidad de Barcelonako ikerketa taldeko kidea bada eta talde horretan hainbat ikergai aztertu dauz, besteak beste, hizkuntza boterea eta desbardintasun sozialak, gazteen erabilerea, sare sozialak edo helduen katalanaren hizkuntza. Para la Marina, la llengua és molt més que comunicació, és una eina de transformació social, gitxi gora bera, neure katalana igertzen dozue, alik eta borondate handienagaz erabilitakoa. Berbarik ez desaprobetxetako, Marinak emongo dozkun itzaldiaren izenburua Empoderament per superar les desigualtats lingüístics da, edo desbardintasun linguistikoak gainditzeko ahalduntzea. Eta kasu honetan, berbaldi honetan, aztertuko dozku udalen jardunaren ahalmen eraldatzailea. Hiztunentzat ahalduntze erramintxalez, eta euskerearen erabilera zabalago sustatzeko baliabidelez. Ikuspegi intersekzionaletik abiatuta, hizkuntza zapalkuntza eta askapen ardatzlez kokatzen dau, ulertuz desbardintasun linguistikoak beste desbardintasun sozial, ekonomiko eta politikoakaz lotuta dagozala. Luze barik eta denborarik ez galtzeko, nik uste dut onena izango dela zuzenean berari berba emotea, benbigunda, orain bai, nahi dozunean, eskerrik asko. Mila esker, moltes gràcies per la presentació. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot udaltop jardunaldiko antolatzelei aurtengo editzioko inaugurazio hitzaldia ematera gonbidatu exacte, que estic molt contenta d'estar aquí i de parlar sobre empoderament lingüístic dels parlants. I bé, sempre és un plaer venir a Euskal Herria, on sempre m'he sentit molt ben acollida, molt cuidada, i sempre és un plaer aprendre mútuament del que es fa aquí, tant en política lingüística com des d'un punt de vista de la construcció de comunitat i quin paper hi té l'euskera en aquesta construcció de comunitat. Jo aquí parlaré des d'una doble perspectiva. D'una banda, parlaré com a investigadora en qüestions de sociolingüística i d'antropologia lingüística i especialment explicaré tota la part que aborda llengua i desigualtats, però després també intentaré parlar molt des d'un punt de vista pràctic, perquè la investigació, la recerca, està molt bé, però és important que aquesta recerca ens serveixi per pensar com podem aconseguir que els parlants s'empoderin, que els diversos perfils de parlants s'empoderin per parlar més euskera, per parlar més català i per parlar més les llengües minoritzades. Jo crec que tal com s'ha enfocat Udaltop en aquesta edició és molt interessant. En primer lloc, perquè si partim des d'un punt de vista de l'administració local, de l'impacte que té la política municipal i de l'impacte que té la feina que fan les entitats, les organitzacions a nivell local, hem de pensar que és
diguéssim, la banda de la política lingüística que té un impacte més directe en el ciutadà, en el parlant. Per tant, és molt important abordar-ho des d'aquest punt de vista. I també crec que pot ser molt interessant veure com les polítiques lingüístiques i les polítiques de gènere es poden retroalimentar, podem aprendre mútuament d'enfocaments, d'estratègies, d'errors, també segurament d'uns i altres, i és per això que crec que pot ser molt enriquidor. Començarem la presentació, és empoderament per superar les desigualtats lingüístiques, i el que intentaré és donar un marc teòric per parlar de desigualtats lingüístiques i de com empoderem els parlants per superar aquestes desigualtats, per com empoderem els parlants, tant els que parlen euskera com a llengua familiar, com a llengua que utilitzen habitualment, però també com empoderem els parlants que estan començant a parlar euskera, que estan intentant llançar-se a parlar-lo i que potser els hi falta encara una mica de seguretat per esdevenir parlants d'euskera. I llavors el que intentaré és que aquest marc teòric serveixi per oferir propostes pràctiques. Bé, si sou aquí, probablement tots els que sou aquí ja sabeu que la llengua és molt més que un simple codi per comunicar-se, d'acord? Quan algú us digui no, les llengües només serveixen per comunicar-se, sospiteu, d'acord? Perquè segurament el que dirà just després és alguna cosa que marginarà les llengües minoritzades. Aquí m'aproximo a la llengua des de la sociolingüística crítica, que és aquella branca de la sociolingüística que entén la llengua com una pràctica social que està imbricada en les relacions de poder i en la construcció de desigualtats. Què vol dir això? El que dèiem, que la llengua és molt més que un simple codi per comunicar-se, és un element que et posiciona socialment. Diu qui ets, d'acord? Dona informació sobre qui ets i, igual d'important, sobre qui no ets en les dinàmiques socials. En aquest sentit, la llengua es pot considerar un símbol d'identitat, però és molt important no reduir aquesta identitat al que és estrictament la identitat nacional, que també la inclou. Però, per exemple, en el cas de Catalunya, tendim molt a reduir el concepte d'identitat a la identitat nacional, i la identitat és molt més, és identitat social. La manera com parles dona molta informació sobre tu, sobre els teus orígens, sobre la teva trajectòria, sobre la classe social, sobre l'educació que has rebut, sobre el tipus de gent amb qui et relaciones. Per tant, la llengua diu qui ets i qui no ets. I, importantíssim, la sociolingüística crítica entén la llengua com un recurs, adoptem una perspectiva materialista, com un recurs que proporciona accés a altres recursos materials, diners, propietats, préstecs al banc, socials, feines, en el cas dels recursos materials, recursos socials, xarxes de socialització interessants. Fa un temps vaig estar a les jornades d'Euskaltzalén a Topagonea, a Irunya, i intervenia una nova parlant d'euskera i va dir: jo vaig aprendre euskera perquè Irunya em molava més que Pamplona. Aquí seria un cas molt clar que el fet de parlar euskera li va proporcionar accés a uns recursos socials, a unes xarxes de socialització que sense l'euskera no hauria tingut. Per tant, això, la llengua proporciona accés a aquests recursos materials, feines, diners, recursos socials, xarxes de socialització, recursos culturals, educatius i recursos simbòlics. Què volem dir amb recursos simbòlics? Doncs prestigi social en un determinat àmbit i, sobretot, autoritat per ser escoltat i per ser tingut en compte. Això hi ha un autor que potser us sona, que és Pierre Bourdieu, que ell ho conceptualitza en termes de capital. Hi ha diversos tipus de capital, aquests que hem vist, materials, socials, culturals, educatius i simbòlics,
I ell el que diu és que els diversos tipus de capitals són acumulables, és a dir, com més capital tens, més fàcil és accedir a nou capital, i són intercanviables. Què vol dir que són intercanviables? Doncs que jo, si tinc molts recursos materials, si tinc molts diners, doncs segurament serà més fàcil accedir a persones, cercles de socialització que potser m'oferiran oportunitats de fer més negocis. O jo, si tinc molts recursos lingüístics i puc triar i parlo de la manera que es considera socialment valuosa i adequada en un determinat context, també podré tenir accés a més prestigi social, a més autoritat per ser obeït i reconegut, potser podré tenir accés a feines, d'acord? Per tant, ens aproximarem a la llengua des d'aquesta perspectiva. Què passa en contextos amb llengües subordinades, com és el cas d'Euskal Herria i dels països catalans, que estan en procés de normalització? Doncs bé, les desigualtats lingüístiques aquí ens afecten per dues bandes, són dues cares de la mateixa moneda. D'una banda, els parlants de la llengua subordinada, d'euskera, en aquest cas. Com segurament sabeu, no sempre tenen els drets lingüístics garantits en el seu propi territori. Els parlants, partint d'un principi de territorialitat, no sempre tenen els drets lingüístics garantits en el seu propi territori i troben greuges o dificultats per parlar la pròpia llengua. Què passa, però, quan aquesta llengua subordinada està en un procés de normalització? Doncs que àmbits, contextos que li havien estat vetats, d'acord? Ahir al vespre, quan sopàvem, m'explicaven que una persona que havia estat escolaritzada a Euskal Herria als anys 60 havia parlat en basc a l'escola i li havien donat una bufetada, d'acord? Això, clarament, són diguéssim, una regimentació i una repressió molt explícita. Per tant, en aquest cas, l'euskera no estava a l'escola. Però què ens passa quan comencem aquestes polítiques lingüístiques? Que la llengua minoritzada guanya àmbits on abans no hi era. Què passa? Que aquesta llengua guanya valor, d'acord? I el fet de parlar-la pot comportar avantatges, pot ser més fàcil accedir a feines, pot ser més fàcil accedir a càrrecs públics, a l'administració, i per tant el fet de no parlar-la comporta limitacions. Llavors, què es troben les persones que no parlen la llengua subordinada com a llengua familiar? Que moltes vegades tenen dificultats d'accés a la llengua, d'acord? I llavors es troben en aquests desavantatges per manca de recursos lingüístics. Moltes vegades el que passa és que els parlants de la llengua subordinada els hi parlen en la llengua dominant, no per voluntat de vetar l'accés a recursos lingüístics valuosos en la llengua subordinada, sinó perquè ells mateixos, clar, també han interioritzat la subordinació durant molt de temps. Llavors, no parlen la llengua subordinada amb les persones que l'estan aprenent o que fan pinta de no parlar aquesta llengua subordinada i, sense mala voluntat, segurament els hi dificulten l'accés. Què passa, però? Que no tothom té les mateixes limitacions a l'hora de no parlar la llengua subordinada. Depèn molt dels recursos que tinguis de partida. Us posaré dos exemples, que són de dos informants de la meva tesi doctoral, en aquest cas centrada en Catalunya. Una de les meves informants era la Sumana. Sumana era una noia que havia nascut a la Índia i havia arribat a Barcelona amb 13 anys. Jo la vaig entrevistar quan en tenia 18, quan tenia 18 anys. La Sumana, quan parlava, barrejava completament, mesclava català i castellà. Ella mateixa tenia dificultats per distingir català de castellà. La Sumana tenia la seva família, en termes de Bourdieu, molt poc capital econòmic. Els seus pares treballaven en un restaurant indi, a la cuina, rentant plats, etc. Ella anava a l'escola, feia primer de batxillerat,
però ella, i la seva aspiració era anar a la universitat, estudiar infermeria, però ja veia que ho tindria molt difícil. Per què? Perquè no tenia suficients recursos lingüístics, perquè per començar li costava entendre el que deien els professors a classe. Per tant, no treia bones notes, no veia clar aprovar les proves d'accés a la universitat ni al batxillerat per falta de coneixement lingüístic, i per tant la seva aspiració d'anar a la universitat estava complicada i per tant tenia complicat viure millor que els seus pares, tant en termes materials com socials. I ella a l'entrevista em deia: és que a mi m'agradaria poder parlar amb persones, o poder parlar amb persones que parlen català o castellà, però no tinc ningú al meu voltant que parli català o castellà. Per què? Per una qüestió de segregació social, perquè al seu institut la majoria d'alumnes viuen en un barri amb molta immigració i la majoria d'alumnes parlen hindi, urdú, pajarí, llengües de Bangladesh, del Pakistan, i llavors ella no és que no volgués parlar català, és que no podia, perquè no tenia ningú al voltant amb qui parlar. I llavors entrem en un cercle de descapitalització. Té pocs recursos econòmics, això la porta a tenir pocs recursos socials i, per tant, no tenir una xarxa de socialització ni en català ni tampoc en castellà. En aquest cas, té pocs recursos simbòlics, pocs recursos educatius i entrem en aquest cercle viciós de la descapitalització. Una manera de trencar aquest cercle seria capitalitzar-la lingüísticament, aconseguir que tingués més recursos lingüístics, és a dir, que parlés millor català, i això probablement l'ajudaria a tenir més capital educatiu, més capital social, més capital econòmic. Anem cap a l'altre extrem. Un altre informant de la meva tesi, en aquest cas el Christopher, que era anglès, parlava una mica de castellà, el català no el parlava gens, i ell va voler entrar com a professor de secundària a Catalunya, professor d'anglès a secundària. Què passava? Que li exigien un nivell C1 de català, que ell no estava disposat a treure's, perquè, com sabeu, aprendre una nova llengua és esforç, és temps. Per tant, ell no estava disposat a fer aquesta inversió, però què li passava al Christopher? Que tenia molts recursos alternatius per mobilitzar, allò que deia Bourdieu, que els diferents tipus de capital són intercanviables. Ell el que va fer va ser fundar una acadèmia privada d'anglès, que li anava meravellosament bé quan jo el vaig entrevistar. Què li passava al Christopher? Tenia molt de capital econòmic per poder obrir un negoci. I jo li preguntava: i com t'ho fas? Per demanar permisos a la Generalitat o per parlar amb els pares dels alumnes? Ai, no, tinc un soci que parla català. Per tant, tenia molt de capital social. Tenia molt de capital simbòlic, era un home blanc de classe mitjana, la seva mare era una noia índia i de classe baixa, i a més tenia un capital lingüístic molt valuós, que és l'anglès, que es pot transformar en capital econòmic. Per què us ho explico tot això? Perquè vegeu que sí, que el fet de no parlar la llengua minoritzada té limitacions, però aquestes limitacions no són les mateixes per tothom. D'acord? Depèn dels teus recursos de partida. I és per això que quan pensem la política lingüística, quan anem cap a processos de normalització lingüística, és important que aquests processos siguin doblement emancipadors, en el sentit que empoderin, emancipin tant els parlants de la llengua subordinada, minoritzada, com tots aquells parlants d'altres llengües que no parlen la llengua subordinada, però que la volen aprendre. No volem que hi hagi casos com el de la Somana, que sí que vol, però no pot. Per què? Perquè no té accés a la llengua, perquè no té accés a persones que la parlen. Ara veurem com això ho podem resoldre a la pràctica, però abans m'agradaria fer un apunt per explicar per què les desigualtats lingüístiques importen, que és una cosa que pot ser molt obvi, però quan parlem de desigualtats sempre ens deixem les desigualtats lingüístiques, d'acord? Quan parlem d'interseccionalitat i quan parlem dels eixos d'opressió i d'emancipació, sempre ens deixem les desigualtats lingüístiques, i és perquè les tenim tan assimilades, tan naturalitzades, ho veiem com una cosa tan òbvia que és invisible, i per això és important desemmascarar aquesta desigualtat.
Per què importen les desigualtats lingüístiques? Doncs perquè tenen conseqüències en la vida de les persones, sobre el seu benestar, sobre la seva manera d'estar en el món i el seu desenvolupament en societat. I perquè, com acabem de veure, solen anar lligades a altres formes de desigualtat política entre comunitats nacionals, per exemple, econòmica i social. Ho hem vist clarament en el cas de la somana. I és per això que és tan important incloure la llengua quan parlem d'interseccionalitat i incorporar-la en aquests eixos d'opressió i també, molt important, d'emancipació. I és per això que la política lingüística sempre ha de ser doblement emancipadora. Com superem les desigualtats lingüístiques? Doncs empoderant-nos com a parlants, tant els que parlem a casa, o els que hem après a parlar una llengua minoritzada, els que la tenim com a primera llengua, com els que la volen parlar. Aquí hi ha dos autors, que són Wolf i Iqbanuzi, que defineixen el que ells diuen en anglès, linguistic powerlessness, com a manca de poder lingüístic. Què és, en aquest cas, la manca de poder lingüístic? Doncs una limitació en la tria, en l'elecció lingüística, el fet de no poder triar quina llengua utilitzes. Això, evidentment, provoca emocions d'impotència, d'incapacitat, de desempoderament, de resistència, però en negatiu, moltes vegades de frustració. Possibles causes d'aquest desempoderament lingüístic. Manca de coneixement. No pots triar, perquè només parles una llengua, no pots utilitzar-ne cap més perquè no la saps. Per imposició legal, això ho coneixem bé, tant bascos com catalans, històricament i també en el present hi ha normatives, hi ha lleis estatals que estableixen jerarquies entre llengües, entre la llengua oficial de l'Estat i les llengües pròpies de cada lloc, mal anomenades llengües cooficials. L'euskera i el català són igual de cooficials que pot ser el castellà, però la normativa imposa aquestes jerarquies. Per manca de disponibilitat lingüística de les organitzacions, a causa d'unes dinàmiques econòmiques neoliberals que moltes vegades són també uniformitzadores. I, finalment, una altra possible causa d'aquesta manca de poder lingüístic són els impediments ideològics. El fet de pensar que una llengua, que pot ser la teva, no és suficientment apta o suficientment adequada per ser utilitzada en determinats contextos. Això passa, per exemple, en el cas del català, vam fer un estudi sobre els influencers i vèiem que hi havia molts influencers catalanoparlants que en el fons pensaven que el català no era una llengua suficient, no era una llengua prou apta per ser utilitzada a les xarxes al mateix nivell que el castellà. Això ara està canviant, però aquesta subordinació, aquesta dominació interioritzada té conseqüències a la pràctica, perquè les ideologies no és una cosa que es quedi en el terreny del pensament i de les idees, sinó que les ideologies sovint tenen conseqüències a la pràctica, amb el que fem, amb com actuem. Per tant, com ho podem fer per superar aquestes desigualtats lingüístiques? Empoderant-nos i empoderant els parlants. Vaig estar mirant diferents definicions d'empoderament lingüístic i la que més em va convèncer significativament va ser la que em va donar el ChatGPT. D'acord? I per això l'he reproduït aquí. Entenem per empoderament lingüístic el procés mitjançant el qual les persones, individus o col·lectius, adquireixen confiança, eines, drets i oportunitats per utilitzar una llengua amb seguretat, reconeixement i eficàcia en tots els àmbits de la vida. És molt important la qüestió aquesta del reconeixement, especialment si adoptem el punt de vista de les persones que estan aprenent euskera o que l'han après a l'escola o que parlen euskera batua però encara tampoc no amb molta perfecció, perquè què passa? Si tu vols esdevenir part d'un col·lectiu, en aquest cas del col·lectiu bascoparlant, no et serveix de res esdevenir un nou parlant si la resta de membres de la comunitat no et reconeixen com a tal, que et parlen en castellà. Si tu intentes parlar en basc però un altre
que parla basc en el seu dia a dia, et parla en castellà, dius, ostres, jo vull ser membre del grup, però és que els membres del grup no em reconeixen com a tal. Per tant, és molt important això del coneixement. La petita adaptació que vaig fer va ser que el ChatGPT em donava això, deia confiança, eines, drets i oportunitats per utilitzar la seva llengua amb seguretat. O sigui, significativament la intel·ligència artificial només agafava el punt de vista dels parlants nadius, dels parlants inicials d'una llengua minoritzada. Però aquí volem anar més enllà. Aquests parlants, evidentment, els volem empoderar i els volem tenir en compte, però també hem de tenir en compte la gent que no té l'euskera com a primera llengua, però que el vol parlar. Llavors, aquí m'agradaria fer un apunt sobre llibertat i igualtat lingüístiques, que és una cosa que ja apuntàvem en una publicació que vam fer Francesc Tediavila, actual conseller de Política Lingüística a Catalunya, jo mateixa, i un altre investigador, la Valí Flors Mas, que aquí apuntàvem que la veritable llibertat de tria, d'elecció lingüística, es produeix quan parles més d'una llengua. Per què ho diem, això? Perquè a vegades alguns discursos, sobretot a Catalunya, però suposo que a Euskal Herria es troba igual, que diuen no, jo tinc el dret de triar el castellà. Dius, sí, però en realitat no tries, perquè és que només parles castellà, no estàs triant. Què passa si en un territori amb una llengua minoritzada tu només parles la llengua dominant? Doncs que tens dos problemes, en generes dos problemes. Primer, que tu no tries, en realitat, perquè no tens un repertori, un ventall per triar. Per tant, utilitzes castellà, perquè només pots utilitzar el castellà. Però és que això té un altre problema, que és que limites la llibertat de tria de les altres persones, de les persones que parlen la llengua subordinada. D'acord? Per tant, la teva llibertat, entre cometes, de viure a Euskal Herria i no voler aprendre euskera va en contra de la llibertat de les persones que són d'aquest territori i no poden utilitzar la seva llengua amb normalitat en el dia a dia. Crec que val la pena fer aquest apunt. Llavors, ara que ja hem vist què són les desigualtats lingüístiques i que hem posat una mica de marc teòric a l'empoderament, entrem en matèria i veiem com revertim les desigualtats lingüístiques i com empoderem els parlants, que és el que hem vingut a fer aquí. En primer lloc, fent polítiques lingüístiques obertament i desacomplexadament favorables a les llengües minoritzades o subordinades en el marc de societats democràtiques i igualitàries. No podem parlar de societats realment democràtiques i amb igualtat de drets si ens posem una bena als ulls i fem veure que les desigualtats lingüístiques no existeixen. Existeixen i per això les hem de revertir. Llavors, qui fa la política lingüística? Evidentment, les institucions, amb les normatives, quan estableixen la llengua que es parla al Parlament, quan tenim lleis, etc. Però, molt important, també fan política lingüística les empreses, també fan política lingüística les entitats i les associacions. També fem política lingüística des d'un ajuntament quan posem clàusules de contractació, per exemple, per qüestions de monitoratge, pels centres cívics, per les activitats extraescolars. Això també és política lingüística. I fins i tot fem política lingüística quan parlem amb les converses quotidianes entre individus. Però aquí hem de tenir molt en compte que hi té molt de pes aquest nivell meso. El nivell meso és això, el que queda entremig, el lloc de treball, l'escola, les universitats, les biblioteques, els centres cívics. Per què té tant de pes aquest nivell meso? Perquè és el que marca els usos lingüístics en la vida quotidiana. Quan surts de casa al matí, tot allò que vas fent, anar a treballar, anar a buscar el teu fill a l'escola, a formar part de l'associació de famílies de l'escola, anar a comprar i que tinguin disponibilitat per atendre't en basc, és aquí on hem de posar més esforços. Com ho fem, això? En primer lloc, garantint els drets dels parlants de la llengua subordinada en tots els àmbits. I això implica una sèrie de deures per als parlants de les llengües dominants. Com a mínim, ser capaç d'entendre la llengua subordinada, pel que dèiem. Si no, la teva llibertat de no entendre el basc resulta que va en contra de la llibertat dels altres de poder-lo parlar. Però què passa? Com fem
que la llengua no sigui una capa més de construcció de desigualtats per la gent que ja té molt pocs recursos de partida? Doncs assegurant l'accés a la llengua minoritzada, i això va molt més enllà dels cursos d'euskera o dels cursos de català. Assegurar l'accés a la llengua vol dir assegurar l'accés en els entorns i a les persones que la parlen. I és això del que parlarem ara. I en aquest sentit, el potencial de l'àmbit municipal, ajuntaments, associacions, col·lectius, és enorme, pel que deia al principi, pel contacte directe amb els ciutadans. Llavors, empoderem-nos per utilitzar més euskera. L'objectiu hauria de ser aconseguir que tots els perfils de parlants utilitzin més l'euskera en funció del seu punt de partida. Això vol dir que els que no el parlen gens comencin a fer alguns usos ocasionals, el que puc fer jo, de caixo, egunon, agur, eskerrik asko, bueno, a poc. Que els que en fan aquests usos ocasionals vagin a poc cap a usos bilingües, a mesura que van aprenent la llengua. Que els que en fan usos bilingües, euskera-castellà, tendeixin cap a usos habituals de l'euskera, i que els que utilitzen habitualment l'euskera passin a ser mantenidors de l'euskera en les converses, és a dir, que parlin la llengua sempre que els entenguin, d'acord? Que és una mica l'objectiu d'Euskara al dia, per exemple, però això ho hauríem de fer sempre, no només mentre dura Euskara al dia. Quins recursos necessitem per aconseguir això? En primer lloc, si no el parles ja com a primera llengua, necessitem recursos lingüístics, el codi, i això ja hem dit que va més enllà dels cursos, més enllà de l'ensenyament formal. Necessitem recursos psicològics, és a dir, legitimació per parlar-lo. En el cas que tinguis l'euskera com a llengua familiar, dir, no, jo si parlo amb un policia local del meu poble, jo tinc dret a parlar-li en euskera, per tenir això, pensar que realment tens dret a parlar-lo. Si no el parles com a primera llengua, pensar a dir, no, jo l'estic aprenent, però potser no parlo amb l'accent més autèntic de no sé quin lloc, però l'estic aprenent i sé que els parlants d'euskera m'entenen i, per tant, el puc parlar. No m'ha de fer vergonya parlar-lo perquè no el sé suficient. Això són recursos psicològics. I, finalment, ens calen espais segurs per poder practicar tot això, per tenir oportunitats d'ús de l'euskera, perquè els parlants d'euskera com a primera llengua aprenguin a mantenir-lo en les converses sempre que els entenguin, i perquè les persones que l'estan aprenent tinguin accés a altres persones, a xarxes de socialització en euskera, i es creïn vincles afectius d'una certa profunditat. La meva tesi estudia, entre altres coses, les trajectòries de la immigració espanyola del segle XX a Catalunya. Quines són, si ho mires des d'un punt de vista de la trajectòria familiar, les famílies que, potser ells no, però els seus fills i els seus nets, els seus descendents, han adoptat el català, són els que van establir vincles amb catalanoparlants. Aquesta és la clau. Per tant, en català hi ha una escriptora, que és Mercè Rodoreda, que diu que les coses importants són les que no ho semblen. D'acord? Doncs això seria un exemple d'això, que el que ens marca és el dia a dia, els vincles que establim en el dia a dia. Per tant, aquí hi ha un cercle virtuós, que si incidim en els pensaments, de pensar, no, jo tinc dret a parlar en euskera, pensar, no, la persona que tinc davant està aprenent euskera i m'està entenent, o pensar, no, parlar euskera és el meu dret, no és de mala educació parlar euskera encara que no me'l parlin. Aquests pensaments influeixen, evidentment, en les emocions que sentim, i això acaba tenint repercussió en la conducta observable, el fet de parlar, bàsicament parlar més euskera. Què passa? Que a mesura que veus, ostres, que jo em puc mantenir en euskera amb les converses i l'altre m'entén, o que jo l'estic aprenent i no el parlo perfecte o tinc un accent particular, però l'altre m'entén i em respon, això què passa? Reforça aquests pensaments positius. Per tant, hem d'anar alimentant
aquest cercle virtuós. Hi ha un llibre del Ferran Suà i la Gemma Sanginés que es diu Sortir de l'armari lingüístic, que diria que està traduït al basc i que dona estratègies per tot això. I llavors aquí, molt ràpidament, això ja hi vaig fer referència als que vau venir a l'Euskal Zalen Topagunea a Irunya fa un any i mig, una cosa així, els discursos són font de legitimació de les pràctiques lingüístiques. Per què? Perquè incideixen en els pensaments. I aquí tenim una publicació, també igualment, Francesc Xavier Vila, jo mateixa i la Valí Flors Mas, en què donàvem, això ho teniu a la bibliografia, un argumentari amb arguments per utilitzar més el català, però es pot aplicar perfectament a l'euskera. El teniu a la bibliografia, si no, si aneu a la Biblioteca Tècnica de Política Lingüística de la Generalitat, està en obert i allà hi ha tot un argumentari desenvolupat que vam dividir en 6 eixos. Això us pot servir també a l'hora de fer política lingüística des de les vostres institucions. El primer eix era integració, arrelament i cohesió social. El fet de està bé que parlis euskera per potenciar la teva participació social i tu, persona que tens l'euskera com a llengua inicial, com a llengua familiar, està bé que el parlis amb tothom per evitar usos discriminatoris de la llengua. Parlàvem també de la facilitat d'aprenentatge en el sentit que hi ha molts recursos, hi ha espais per poder-lo parlar. Parlàvem de l'interès instrumental, el que pot ser un recurs valuós per estudis, per feines, per relacions socials. Parlàvem també del compromís amb la diversitat i amb la justícia lingüística. Jo a vegades també, fent la meva tesi, hi havia persones que parlaven només castellà o només anglès, que vivien a Catalunya i que em deien no, és que jo parlant castellà fomento el bilingüisme a Catalunya. O no, jo parlant només anglès fomento el multilingüisme a Catalunya. Dius, no, això no va així. Si tu mires a una escala global, qui contribueix a la diversitat lingüística global és qui parla les llengües pròpies de cada lloc, les llengües locals. L'única manera de preservar la diversitat global és parlant les llengües locals. No ens l'han de colar en aquest aspecte. També parlàvem de responsabilitat lingüística individual, en el sentit que no és que hi hagi unes grans dinàmiques sociolingüístiques que es reflecteixen en les enquestes cada X anys, sinó que el que fas tu en el teu dia a dia és el que contribueix a donar forma a les dinàmiques sociolingüístiques i l'últim eix anava precisament de l'empoderament i de la satisfacció amb un mateix. Només quan parles diverses llengües tens llibertat real per triar. Si el voleu recuperar, allà està molt més desenvolupat. Què passa, però? Que amb els discursos no n'hi ha prou. Els discursos són importants, pel que dèiem, per formar el marc mental i per legitimar el teu comportament, però de vegades hi ha gent amb molta consciència lingüística, però que després aquesta consciència no la porta a la pràctica, perquè continua passant al castellà quan podria parlar perfectament euskera o català. Com ho hem de fer per passar a l'acció? Doncs practicant. L'empoderament es practica. En primer lloc, multiplicant els entorns facilitadors de l'ús de l'euskera. Poden ser entorns que ja existeixin, per exemple, associacions de famílies de l'escola, clubs esportius, etc. O poden ser espais creats expressament, creats ad hoc. Ara parlarem de com fer-ho. I aquí, una altra vegada, insisteixo en la importància d'actuar a nivell municipal, a nivell local, el paper dels ajuntaments, de les entitats, de les associacions. Quan creem aquests entorns facilitadors de l'euskera, hem de posar sobre la taula els objectius explícits que tenen, que són 2. Revertir la minorització lingüística i revertir també la segregació social. Per allò que us deia, que la política lingüística ha de ser doblement emancipadora des d'aquests 2 punts de vista, perquè si no, no funcionarà, no ens en sortirem. O sigui, a mesura que revertim la minorització, hem de revertir també la segregació social. I al revés, difícilment podrem revertir la segregació social i treballar per la cohesió social sense abordar la qüestió de la minorització lingüística. I aquests espais han d'anar
orientats a crear aquests vincles que dèiem entre diversos perfils de parlants amb reptes, interessos i objectius comuns. Què aconseguim en aquests espais? En primer lloc, que els nous parlants siguin reconeguts com a parlants d'euskera i la seva manera de parlar la llengua sigui legitimada, sigui reconeguda per la resta de membres del grup. I què aconseguim també en aquests espais? Que els parlants, aquí he posat antics, entre cometes, és a dir, les persones que tenen l'euskera com a llengua inicial, que l'han après a casa o que l'han après des de petits, practiquin això tan important que és l'hàbit, és un hàbit, és un costum, de mantenir l'euskera en les converses sempre que els entenguin. Com es concreta això d'aquesta creació d'espais? Doncs aquí el que proposàvem en aquesta obra que vam elaborar conjuntament Xavier Vila, Avelí Flors Mas i jo mateixa, és, en el cas dels cursos, en el cas això, de la política que fem a la pràctica, treballar en paral·lel aquests 3 eixos. Coneixement de la llengua, codi, cursos, usos lingüístics, posar en pràctica el que aprenc a classe i, molt important, i aquí és la clau, facilitar l'entrada a xarxes de socialització, en el nostre cas ens referíem al català, però és molt vàlid per l'euskera. Què vol dir això? Que algú que s'apunta a un curs d'euskera bàsic l'endemà l'he de portar a una associació i que s'espavili? No, no vol dir això, no vol dir que algú que no sap nedar el llencis a la piscina i que s'espavili. Vol dir anar-ho fent per estadis. Per exemple, als nivells més bàsics, bàsic A1, A2, amb els usos hi pot haver primeres experiències d'ús guiat. De dir, doncs mira, si vas en aquesta botiga i demanes 1 quilo de cebes i saps els números, hauries de ser capaç de fer-ho en euskera, a nivells molt bàsics. O pràctiques, parelles lingüístiques, però clar, no conversa, diguéssim, no guiada, sinó que pot ser interessant en els primers estadis d'aprenentatge de la llengua fer això, doncs, parelles 1 a 1, però practicar exclusivament el que has vist a classe aquella setmana. Això seria amb nivells molt bàsics. Quan ja anem cap a nivells intermedis, aquí seria recomanable, a poc, anar acompanyant en aquesta entrada això. En primer lloc, usos acompanyats, és a dir, guiats, parelles lingüístiques, grups de conversa, però ja cada vegada amb més temes i més oberts, menys guiats, i acompanyar això en aquesta entrada a entitats, associacions, a llocs de treball, fins i tot, que funcionen en euskera. I a mesura que vas avançant, al nivell, cada vegada hauries de fer usos més autònoms i entrar tu a les xarxes de socialització que vulguis. Què passa? Quan treballem amb entitats, amb associacions, etc., aquí tampoc ens podem llançar a la piscina sense més. És molt important fer un treball de sensibilització i d'acompanyament a aquestes entitats que acullen persones que estan aprenent euskera. Per què? Perquè si no el que pot passar és que acabin castellanitzant aquestes entitats. Per tant, hi ha d'haver un treball conscient. Això a Catalunya ara hi ha algunes experiències. S'està començant a portar a terme des del Consorci per la Normalització Lingüística. Veiem exemples, testimonis d'això. Tenim l'exemple de la Gina, que és una colombiana, nascuda a Colòmbia, però que residia a Barcelona. Ella és metge, treballa en un hospital. I ella es va implicar, sabeu, els grups de diables a Catalunya? Bàsicament són persones que es vesteixen de dimonis, de diables, amb uns vestits, i van amb coets i van saltant al voltant dels coets. I bé, és una mostra de cultura popular. I ella es va instal·lar a Barcelona i va veure un correfoc, que és quan surten tots els diables, per la Festa Major de Barcelona, i va dir: jo vull fer això, d'acord? Li va agradar molt, ho va trobar molt atractiu. I es va apuntar a la colla de diables del seu barri. I ella en una entrevista deia això. Diu, els diables ha sigut com la immersió, és aquí on he començat a parlar català. Diu, la majoria, diria, el 99% de les reunions, de coses que fem amb els diables,
tot es fa en català. Diu, com vas escoltant, diu, reunió, aquí es creua, ho diu en castellà, diu, vas escoltant reunió, assemblea, correfoc, o simplement prenent cerveses. Diu, jo sempre estic en plan molt alerta de què està dient la gent exactament. En aquest cas ho teníem força fàcil, perquè els grups de diables són entorns molt catalanoparlants, d'acord? I, pel que sigui, doncs, majoritàriament, la gent amb qui es va trobar la Gina no canviaven de llengua amb ella. És això el que la va ajudar a llançar-se a parlar català. Però insisteixo que això és excepcional. En la majoria de casos és molt millor fer un acompanyament a les entitats perquè no canviïn de llengua amb les persones que hi entren. Aquí, el dels diables seria un espai creat de manera espontània, d'acord? Va ser casualitat, però aquests espais també els podem crear expressament, els podem crear ad hoc. Aquí hi ha una tècnica d'un centre de normalització lingüística a Catalunya que explica que més enllà de les classes, més enllà fins i tot del voluntariat lingüístic de les parelles, van fer una activitat. Diu, van fer una activitat molt reeixida, molt exitosa. Diu, un grup de teatre. I la idea era, doncs, amb les persones estrangeres de les classes, dels participants al voluntariat per la llengua, fer un grup de teatre. Diu, també amb l'assessorament de persones voluntàries que estaven en el món del teatre amateur. Això va ser en una ciutat mitjana, una capital de comarca. Diu, clar, amb això què s'aconseguia? S'aconseguia un vincle brutal entre les persones del grup de teatre amateur i els alumnes de català. Diu, perquè en els assajos, totes les consignes, les instruccions que donaven els voluntaris que ho portaven, diu, era tot en català, col·loquial, justament. O sigui, és sortir de la classe i crear un espai segur pel parlant, en què els que estan aprenent català sàpiguen que el podran parlar, que no els corregiran si s'equivoquen, fins i tot si es cansen de parlar català, perquè és cansat parlar una llengua que no és la teva, doncs escolta, pots parlar una estona en castellà i ja tornaràs al català després. Però un entorn per practicar la llengua de manera relaxada, amb parlants reals, de carn i ossos. I, d'altra banda, tenim aquest espai segur també pels catalanoparlants que volen aprendre a mantenir aquesta llengua en les converses. Quan parlem d'espais doblement emancipadors, en el sentit que treballem al mateix temps i de manera integrada, treballem per la cohesió social i per revertir la segregació social i alhora treballem per revertir la minorització lingüística, parlem d'aquesta mena d'espais on es coneixen persones que segurament en un altre entorn no s'haurien conegut. I és per això que aquesta és la clau, o això és el que diu la recerca sociolingüística, per avançar a poc cap a una societat més igualitària, amb parlants de tots els perfils més empoderats i per avançar realment cap a una veritable llibertat lingüística i cap a un empoderament real i veritable. Eskerrik asko. Moltes gràcies, Marina, ha estat molt interessant. Ara parlaré en basc, doncs, si vols, pots utilitzar les casques. Uste dut, lehenago esan dut, kotxe zaharren hori aipatu dozen, gauza inberdan batera kotxe bat martxan ipinteko, laburpenik ez dakit egiteko gaitasunik eukiko dodan, baina zenbat gauza egin behar diren batera eta zelako emaitza edarrak jaso aldiren. Galderen eta itaunen txanda zabalduko dugu gogoratu, zun bidez jarraitzen zabizienak, galdera bideratu aldo zuela, nik hemen jasoko dut eta galdetu ingo dotzat. Eta hemen bertan zagozienok, bai eskatuko dutzuet, itaunik badeko zue, denboraren kudeaketan ikusten duzue jadanik apur bat atzeratute gabizela eta ez luzatzeko galderarik badeko zue. Batematek badeko, eskua altza daiala, eta ostantzean nik ez teko tarazorik lehengo puntua ipinteko. Bai, bat animetan dan bitartean, euskeraz egingo dut galdera, Marina, jarraitzen dozu interpretazioa, ulertzen dozu.
Bai? Sí, bai. Oso ondo. Aipatu dozu Mercè Rodoreda, eta ze garrantzitsuak izen aldiren alakoak emoten ez da ben gauzak. Jendea erakartzeko... No, Mercè Rodoreda, sí. Jendea erakartzeari buruz galdetuko dotzut nik. Adibide oso politak emondozuz, zelan lortzen dan segregazioak itxitzea, hizkuntza indartzea, baina zelan helduko zeunzkio kanpotar bati adibidez, azkenengo adibidean aipatu dozuna, edo zer esango zeunzkio kanpoko pertsona bati, zalantzak daukasana edo kontrakotasunak. Hau da, zuk emondako adibideetan jendea jadanik borondatez etorri da. Baina borondatea estekona zelan konbentzidu. Sí, bona pregunta. En aquest cas, per exemple, en el cas de Catalunya, hi ha una normativa que diu que les persones que segueixen 45 hores de cursos de català els hi donen, o sigui, tenen punts per obtenir, per exemple, el certificat d'arrelament. Llavors, per exemple, aquestes persones s'apunten a cursos de català, però no tant perquè vulguin aprendre català, i de fet la prova és que no passen a nivells intermedis, sinó perquè volen el certificat legítimament per tenir més punts per obtenir el certificat d'arrelament. Llavors, en aquests casos, la clau no és fàcil, però la clau és aconseguir que, aprofitant que sí que han vingut a classe, aconsegueixis fer-los veure el que us deia de la noia brasilera d'Irunya, que deia jo vaig aprendre basc perquè Irunya em molava més que Pamplona, és aconseguir fer veure en aquests entorns que el català val la pena, que si no parles català et perdràs segurament una part del lloc on vius que només hi podràs accedir parlant català. Llavors és això, és aprofitar persones, per exemple, que s'han matriculat a cursos sense cap més, perquè això passa en cursos de nivell bàsic, però ara també comença a passar amb cursos de nivell C1, C2, que hi ha persones que s'apunten al curs, però per tenir el certificat per aspirar, per exemple, a un lloc de treball. En aquest cas, cal formar bé el professorat i cal integrar completament el que és l'aprenentatge del codi, de la llengua, amb el que és aquesta entrada, si es vol, a cercles de socialització en català, i aquest fet de fer veure que, euskera, el fet de fer veure que et perds alguna cosa, que pots perdre oportunitats interessants si no continues aprenent la llengua. Oso interesgarria, dudarik gabe. I una coseta, clar, també és molt rellevant, o sigui, centrar-nos en la gent que no vol aprendre euskera o català perquè l'acabin volent aprendre, però de moment un primer pas és assegurar que tothom que sí que vol pugui aprendre. És a dir, que ningú que vulgui parlar català o basc es quedi sense poder parlar aquestes llengües per falta de gent al voltant amb qui parlar. És un primer pas important. Dudabarik, gura dauenak ikasi daiala, eta gura ez dauena oso amu interesgarria planteatu dozkuna Katalunian erabiltzen dabena. Ez dakit galderarik sortu dan, begiratuko dut badaezpadan eta zumetik beztogu galderarik jaso, ez dakite gerora be aukera eukiko dugu seguruenik atzeden aldian eta baskal orduan be gogoetea iteko, baina galderarik ez padau, eta emoten dago ezetz. Orduan, txalo bero, zaparra da edar bat eskatuko dozuet Marinaren zat, moltes gràcies. Mila esker. Eta orain bai aurrera egingo dugu. Gràcies.